24 d'octubre del 22. Fa un dia excel·lent, massa bon dia per ser gairebé a novembre, Tots Sants. Vaig amb màniga curta i tinc calor. Aquest planeta que deixarem serà una verdadera caca. Estem al cementiri de Teià. Des d'aquí es veuen nínxols nous, ja preparats. I és un terreny que està molt sec. Hi ha moltes figues de moro, moltes. Hem intentat provar-ne alguna perquè n'hi ha moltes a terra que cauen de madures, però tenen molt de pinyol i el gust és bastant àcid, tot i madures, eh? Ens han punxat i ho hem deixat estar. O sigui que això té futur, eh? Potser d'aquí uns anys tot serà un xumbaral aquí. Anem amunt. Anem direcció cap al mirador de Sant Mateu. Però queda molt, eh? Això és com si va, ara com si anés a operar. Anestèsia. Doncs posa't els dos guants. Jo crec que aquestes punxes són tan mal parides que es respiren. I falta dolçor. Potser aquestes són més madures, d'una altra classe, i sí, els no hi són, falta. No són tan àcides com aquelles, vale. Però de gust quasi són millor que elles. A la boca sembla que tinguis un grapat de llavors dures com una pedra, com pedretes, i has de xupar el suc que queda entremig, però no trobes carn. Bé, estem pujant des del cementiri de Teià fins al mirador de la Cornisa, o el mirador de Sant Mateu. De fet, anem al mirador de la Cornisa, perquè el mirador de Sant Mateu ha d'estar més cap allà. Ens trobem davant de la font d'en Pericó d'en Canal, d'una finca que era d'un tal Canal. I això és la font. Això són punts estratègics pels animals. Aquí al vespre venen a veure molts animals. Recordem que aquests boscos tenen toixons, tenen porc senglar, tenen conills, estic parlant de mamífers, tenen guineus, tenen la... com es diu? La gardunya, gardunya en castellà. Bueno, la gardunya, ara l'estic veient, però no li poso el nom en català, a part dels esquirols. I tots aquests, a part dels amfibis, que aquí podem trobar fàcilment salamandres, gripaus, tòtils... Venen aquí a veure perquè per aquesta zona no hi ha més abeurador. Això, ecològicament, té un gran valor i cal conservar-ho, deixar-ho net, perquè per aquestes pedres els animals són capaços d'agafar-s'hi. Que si és una piscina de plàstic o és una banyera, que per aquí hi ha urbanitzacions, el més probable és que es morin, perquè després, encara que agafin l'aigua perquè estiguin molt desesperats, després no poden pujar, patinen i queden morts. Aquí l'erosió del sauló ha deixat pas al descobert aquestes enormes pedres. Aquesta, si no cau, és pel pi, que s'està aguantant. I allà baix, fixeu-vos a quin morro que hi ha allà. Que guapo que és allò. Abans d'això, fa mils d'anys, estava cobert per sorres. I s'ha anat erosionant, la sorra la tenim en els camins, i allò ha quedat despullat i és espectacular.
És molt bonic. Aquí en tenim una altra, mira. Si vols venir, t'ensenyaré. En diuen l'aquelarre, aquí, perquè, com sabeu, aquí ja és a l'inici d'una zona de bruixeria. Com veieu, aquí hi ha els dos ulls, el morro, i deien que això era el dimoni de tallar. I aquí estem. Nosaltres no creiem en això. Però... aquí està. No se sap. La veritat és que és bastant impressionant per venir-hi al vespre. Aquí tenim una roca que té un nom com molt modern. Es diu la Roca d'en Flores. No sé per què. Segurament en Flores devia voltar per aquí fa anys i se li va posar la Roca d'en Flores. O sigui que tenim aquí un conjunt monumental, eh? I per aquí... anem al mirador. Res més a dir. Estem al refugi de la Ferreria del Vedat. Això està fet per voluntaris de l'ADF d'aquí i bé, és un refugi que té una miqueta d'aigua, diguéssim, natural. No surt gaire, però... veieu? Però mica en mica va caient. Aquí hi ha un gos, que el posarem aquí, un gosset. Aquí tenim una estelada. Aquí dalt tenim l'estelada. Ho tenim tot. Un banc per seure i disfrutar d'una vista fantàstica de Barcelona i la contaminació de la gran ciutat, que es quedin allà els pobres que tenen que treballar. I els jubilats ens asseurem ara aquí, en aquestes taules, i farem l'esmorzar, que portem una mica de salsitxes, portem sardines amb escabeig, i portem beguda i aquí seurem. Aquesta és la vida que ens espera a nosaltres. Ah, i un porronet, que porto aquí a la motxilla, un porronet. Bueno, a la bossa. És molt bonic aquest lloc. I no hi ha ningú, curiosament. Aquí tindria que haver-hi cua i fer-hi pagar. Ara, per venir aquí s'ha de caminar, eh? No hi ha cap pista a prop. I ara anirem... ara anirem cap al Sagrat Cor. Què diré, el Sagrat Cor? El Tibidabo? No, aquí n'hi ha un altre. Ara el veureu. Estem als peus del Sagrat Cor. El que us puc dir és que té la meva edat, 67 anys. Es va construir amb marbre de Carrara, el 55, i direu, què fa un Sagrat Cor aquí al mig de la muntanya? Doncs bé, la història és que hi havia una feligresa rica, una persona que tenia totes aquestes terres a tallar, que públicament el sacerdot, el capellà de l'església, li va dir que tenia manca de fe davant de tots els feligresos. I ella, per demostrar-li que no era cert, va fer construir aquesta estàtua en marbre de Carrara. Està mirant a l'església, com desafiant el capellà. Fixeu-se que l'església està allà i mira de front a l'església. Un altre abeurador d'animals, un punt importantíssim per tota aquesta zona. Hi ha una font que està rajant. De fet, veiem el tub allà dalt, que és possible que vingui de més amunt o vingui d'aquí i hi hagi una presa que baixi també cap avall i que vagi cap al refugi de la Ferreria, que és possible que hagi una per aquí i una per allà.
això es veuen restos de petjades d'algun senglar que deu venir a escarbar per aquí i d'algun bitxo. És molt nou, la veritat és que és recent fet, el ciment està tendre encara. Que va baixant per aquí. Ah, sí, hi ha un sobreeixidor. Hi ha un sobreeixidor aquí, veus? Amb un filtre i tot. Però de moment no arriba prou aigua. Ja arribarà. Es deu filtrar. Molt bé. Val, hem arribat fins a dalt de tot. Aquí es veu tallar a baix. Tallar a baix. I això és el mirador de la cornisa. Més amunt sembla que hi ha el mirador de Sant Mateu, però ho deixarem per un altre dia. I allò què és? Tot això és la serralada marina i tens el turó dels sacrificis, bueno, tens el Tibidabo. Sí. El turó dels sacrificis. No, no el veig. La conreria, ve seguint el dit. El turó de Fra Rafel, la Coscollada i l'Amigó al fondo, el turó de Figuerals. És aquí. Aquesta muntanyeta d'aquí davant, diria. Aquí, aquesta, vale. Aquesta que té com una punxeta és el turó de Figuerals. Vale. Pues Montserrat al fons. Sí. Més cap aquí, el turó d'en Cabús, que fa com un pit aquí. Després hi ha la urbanització. El turó de Can Colomer és aquest d'aquí baix, que ja està més baix. El castell de Sant Miquel es veu allà. Sí. El castell de Sant Miquel. Ja hem anat allà. I al fons del turó de Sant Miquel, al fons, més a la dreta, al fons i a la dreta, hi ha la Mola. Després hi ha Montornès del Vallès, el circuit de Catalunya Montmeló, que es veu allà, i aquí baix hi ha Vallromanes. Ja estem situats, no? Per allà hi ha el turó de Montjuïc, lògicament, el turó de Montgat aquí baix, i hi ha tapat pels pins, hi ha Masnou i Tallà. Aquí baix, Tallà. Sí. Això, ara estem a la Font d'en Baliarda, que no raja ni rajarà, perquè hi ha un tub que està trencat. Però ara hi ha gent aquí que veig que ho estan arreglant tot i probablement això es pugui arreglar. La placa està descolorida, no ho diu, i en canvi hi ha una vista que podia ser el mirador de la Font de Can Baliarda, podia ser perfectament. De fet, es pot anar fins aquí. Veus que allà hi ha un topall? Opa, a la punta. Aquí s'han deixat de posar el famós cartellet de font natural sense garantia sanitària. Perquè més amunt també hi ha la pista que va cap a Sant Mateu. Llavors passen cotxes. Bueno, una mica de contaminació pot haver-hi, però el principal és que no hi ha granges, ni vaques, ni animals, amb bastant de tros, i per tant, en aquesta vessant, l'aigua jo crec que és ben natural. Aquí hi ha un filtre que s'hauria de mirar de tapar. Però com es diu aquesta font? La Font dels Ajupits. Ah. Perquè suposo que abans estaria més baixa i t'havies d'ajupir. I surt de la mateixa roca, eh? Thank you.